Ai, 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 beure'ns la sang, cruspir-nos un cervell. No sé jo si això fa gaire de dieta estival ara que arriben aquestes temperatures tan altes i que depèn del que afegim a la nostra dieta, en el nostre menú diari, es fa com a feixuc, es fa com a cansat. De fet, avui, en aquest espai, nutrició de veritat, el que explicarem al llarg dels propers minuts, serà tot el que podem arribar a contemplar si volem tenir un estiu tranquil pel que fa a això, a nutrició i a salut. En tot cas, qui ens ho explicarà millor serà el doctor en nutrició i capità d'aquest espai, en Guillem Ena, que un cop més comparteix uns minutets amb nosaltres. Guillem, bona tarda, bon dimecres, com estàs? Bona tarda, família, molt bon dimecres. Vinga, va, que estem a l'inici de l'estiu ja. Festa de Sant Joan per davant. L'estiu? Ai, sí. Escolta, tu l'estiu què? A mi em cansa molt l'estiu. Em cansa, vull dir, no perquè hi hagin vacances, hi hagin festivals i festes majors i tot això, sinó que em cansa, de fet, ja em cansava al final de la primavera amb aquestes temperatures elevadíssimes que ja no sé què he de fer amb la vida a l'hora de planificar amb això, els àpats, a l'hora de sortir a practicar esport, a l'hora de dormir tranquil perquè fa una xafogor que és terrible. Sí, la veritat és que aquestes altes temperatures o les ames o les odies, no? A mi m'encanten perquè jo soc molt iguana. Jo soc el típic que a la platja puc estar hores, no? Tot i que no sigui tan recomanable per al tema de la radiació solar. Però sí, jo a mi a l'estiu m'encanta, és l'època de l'any que més m'agrada i la gaudeixo tant gastronòmicament com a nivell de vacances, a nivell de desconnexió. O sigui, m'encanta. Doncs escolta, celebrem que siguis d'aquest perfil que aquests mesos que venen ara doncs els gaudiran moltíssim. Els que ens agrada més d'estar a tocar de l'aire condicionat, doncs intentarem que ens l'arreglin ben aviat perquè, si no, ens fem un fart de suar. Escolta, molt important ara que et veig, hidratar-nos ara que ve l'estiu. Sí. Això és salut. Sí, sí. A més, els requeriments d'aigua incrementen, sobretot en la tercera edat i en nens. S'ha d'anar molt en compte quan es facin els campus d'estiu o si es va pel carrer, d'acord? Intentar sempre aconseguir almenys aquests 8 gots d'aigua, però d'aigua, d'aigua diaris. Amb nens podria ser una miqueta menys. Si és més, no passa absolutament res, però sí que és veritat que el guiar-nos per la sensació de set durant l'estiu pot no ser una bona recomanació, perquè a vegades hi ha gent com jo que no tenim set i aleshores què passa? Que tu podries estar tot el dia sense beure aigua. Una manera molt bona de veure-ho és el pis. Mira't el color del pis. Si el color del pis és com una llimonada, has de beure més. Escolta, has deixat clar a aigua, és a dir, hidratar-nos amb aigua. El que passa és que ara a l'estiu, escolta, aquí no li ve de gust una cerveseta fresca per hidratar-se en aquells moments en què fa tanta calor que fins i tot anem al bar i demanem la del raconet que hi ha allà dintre de les neveres perquè tocar les parets fins i tot acaba recobert aquella mitjana de gel. El congelador. Sí. Bueno, jo ja us dic, jo soc supersincer. Mira, l'altre dia, amb una pacient que va aconseguir els objectius, li preguntava a unes amigues, jo estava davant, no? Acabàvem de fer exercici, i li deia a les amigues, què, hoy os vais de vinos? I jo la miro i li dic, ¿cómo de vinos? I aleshores me diu, no, jo iba a beber una infusió tal. I jo dic, no, lo digo porque si vas a pecar, pues yo también, saps? Si ens posem d'acord. I tu faràs vins, no? I dic, vale, doncs jo avui faré sangria. I vam quedar així. O sigui, jo vaig beure 3 gots de sangria, que és molt pitjor que el vi, molt pitjor, perquè és l'efecte del vi més la merda de sucre. Però tot es tracta d'un equilibri. És a dir, com a professionals sanitaris, no hi ha ninguna manera de recomanar alcohol, no hi ha ninguna, no es pot fer, d'acord? No és il·legal, però no es pot fer èticament. Però sí que és cert, no?, que si és el teu moment de plaer, el teu moment social, ho controles dins la teva alimentació, doncs, bueno, jo faig la vista gorda. Jo! Guille, parlaves abans de les quantitats, també, en aquesta hidratació, en tenint hidratació amb aigua. Com es calcula això? És a dir, el litre i mig, 2 litres, al final, per què aquesta quantitat es diu que és la que hem d'acabar ingerint en un dia? De fet, aquestes estimacions són molt complicades de fer. És com, quina quantitat de làctics, de fruita de menjar, no? D'on surten aquestes racions? Aquestes racions, aquestes quantitats surten d'assajos clínics, d'acord, que demostren, no?, estats de salut correctes. Aleshores, hi ha diferents recomanacions hídriques, de fet, no?,
i aquí no, no, ara nombraré una persona que és una eminència en el món de la hidratació, és una dietista nutricionista portuguesa que es diu Cíntia Ferreira, és doctora també, i ella a mi, per exemple, m'ha ensenyat molt amb el tema hidratació, no? I hi ha unes taules en concret, és a dir, quan donem un missatge, com el que he donat jo, és un missatge molt generalista, però sí que és cert, no?, que tot aquell pacient que necessita saber quanta aigua hauria de beure jo diàriament es pot treure de manera personalitzada, d'acord, amb diferents càlculs i fórmules, o també en aquestes taules, d'acord, que es poden utilitzar també, es poden trobar per la red, d'acord, d'hidratació i que van per rangs d'edat. Després, un altre dels debats que hi ha entorn d'aquesta hidratació, més enllà de les quantitats apropiades per cada persona o d'hidratar-nos amb l'aigua, que seria el recomanable, com bé indicaves tot just fa un momentet, és el moment en què hem de beure aquesta aigua. Guille, fins a quin punt és cert allò de no esperem a tindre set per hidratar-nos o no ens posem a beure aigua just al davant d'un àpat, perquè aleshores acabem substituint unes calories que podré no consumirem perquè ens hem atipat d'aigua. Mira, aquí has tret diferents temes, d'acord? Començant per al primer, que és el tema de no esperar a tindre set per beure aigua, aquesta frase és un acert, d'acord? Sobretot, no?, amb persones que com jo, que no tenim set. O sigui, hem d'anar bevent, però no esperar el moment de la set. Què és el que passa? Que hi ha altres maneres de veure si tu necessites hidratar-te o ja estàs deshidratat. L'orina, com he comentat, no? O també la sequetat bucal i de llavis. Si tu veus que tu tens els llavis, la boca pastosa i tal, el teu cos t'està donant un signe de deshidratació i, per tant, has de beure. L'altra cosa que has comentat, que també és molt important, no? Hi ha moltes persones que utilitzen l'aigua per saciar-se en una pèrdua de pes. No té cap sentit. No té cap sentit perquè estàs enganyant el cos amb un volum d'aigua, d'acord, que no té calories, no té nutrients, i al cap de res, de mitja hora, tornaràs a tindre gana. El moment de beure aigua pot ser en qualsevol moment del dia, en qualsevol moment. Però sí que és veritat que, sobretot en nens, no, intentem que el plat que els hi posem, doncs, sigui la font principal de nutrients i no s'inflin amb aigua o qualsevol altre líquid que els pugui atipar de cop i després no es mengin ni la verdura, ni el peix, ni els llegums, ni la fruita. Important això també que assenyales ara, eh? Una cosa és l'aigua que ingerim per hidratar-nos i l'altra és segons quin tipus d'aliments que ja porten també aigua. És a dir, claro, si consumim 2 litres d'aigua al dia no vol dir que puguem obviar la fruita. No, eh? Una cosa no va en detriment de l'altra. Guille, quines pautes segueixes tu, si és que en segueixes alguna? És a dir, deies, ostres, és que jo no tinc el costum de beure aigua. Al final, com t'obligues a beure aquesta aigua? Sí. No us enganyaré, és un tema pendent que tinc que corregir, bàsicament perquè ho veig dia sí, dia no, en plan, ostres, ja, és que se m'oblida i aleshores em veig al pis i penso, mare meva, o sigui, com ha de funcionar el meu cos correctament, com he de tindre una bona qualitat de la pell, com he de tindre més massa muscular, el meu sistema immune, totes les reaccions metabòliques funcionen amb aigua. Aleshores, què faig? Em rodejo d'ampolles. Mira, avui precisament vaig bé. Perquè em queda tota la tarda, tinc això, i aleshores si entreno, sé que quan entreno bec, per tant, avui vaig sobrat, però m'intento rodejar de botelles allà on vagi. Tinc a la consulta, tinc a la feina, tinc a tal, i aleshores d'aquesta manera, pi, pi, pi. Queda clar, molt important hidratar-se a l'estiu. Guille, a veure, què ens passa a l'estiu que amb aquestes calorades, més enllà dels que les gaudiu perquè us agrada doncs, de passar-vos hores i hores prenent el sol a la platja o a la piscina, a l'hora d'un àpat tenim menys gana. A l'hora d'un àpat i ja de per si, en aquests dies, sí, tan calorosos. No ens ve tant de gust d'entaular-nos. Això quina explicació té? Bueno, depèn, eh? A la gent al xiringuito li agrada molt entaular-se i fotre una paella de la rehòstia. però sí que és cert, no?, que la gran majoria de pacients perden el que és la gana, mengen menys calories perquè no fan tants putxeros, tantes coccions greixoses, copioses, no? Es mengen més amanides, més fruita, menys quantitat de proteïna. I aleshores, què és el que passa? Que es substitueix de manera malament fet, no?, amb begudes i refrescos. Això s'ha de vigilar molt.
O amb gelats, com comentàvem, no, en el programa anterior, que si algú se l'ha perdut, doncs crec que és superrecomanable recuperar aquella informació supervaliosa per saber escollir com és un bon gelat, no, i quines alternatives tinc. Aleshores, què és el que passa? Que això, doncs, s'ha de controlar, s'ha de controlar. Tu has de tindre la setmana una planificació setmanal, d'acord, en la que tinguis, doncs, opcions la mar de saludables, enriquidores en quant a nutrients i fàcils de fer. I després també tinguis alguns dies que jo li dic d'esbarjo, no? Per gaudir una miqueta de la situació climatològica en la que estem. Aleshores, quines opcions tinc jo? Cremes, purés, gazpachos, líquids, tot això va superbé. O sigui, això va superbé. Perquè al que no li agrada el gazpacho, si fas una crema freda, fas una bichisua freda, és a dir, una sopa de meló, o al gazpacho li poses cireres, o mango, o síndria, i agafa gustos molt diferents. Després, una recepta que també m'agrada molt és l'ajo blanco. És més contundent calòric perquè té més fruits secs, però fred entra fantàstic. Després, recuperar els llegums. Els llegums els hem d'introduir a la dieta almenys 3 vegades a la setmana, no? I recordeu aquelles vegades que vaig dir de les ensalades de bote? És el millor moment per fer-ho, això. Posar amanides de llegums dins amb una fruita i hortalisses, menys de fulla verda, perquè si no se queda estovada i tal. Poses la vinagreta a dins, oli, vinagre, una vinagreta feta amb fruits vermells matxacats, ho tires dins i ho deixes a la nevera. Bo, és que el dia següent està boníssim, perquè ha macerado todo i està boníssim. Mira, hi ha perill, però seguint aquestes instruccions, aquest ABC de dieta d'estiu, de no ingerir les quilocalories que ens tocarien o el que és indispensable per tenir una bona salut. No, a l'estiu no. Les persones aquí que no ingeririen suficients calories, no, segurament són aquelles persones que tenen alguna malaltia, d'acord? Gent més gran que perd la gana totalment a les residències, nens que amb la calor estan tan cansats dels campus i aleshores et mengen menys, o, per exemple, gent que tingui trastorns de conducta alimentària, d'acord? I aprofiti el calor com una excusa, d'acord, per no menjar i tal. Però això són casos a parts. L'estiu de per si no fa que la gent mengi menys calories de les que... O sigui, no ingereixi menys nutrients dels que hauria. Va, donem uns quants consells a l'hora d'organitzar-nos això, unes dietes saludables, que no ens passi això que alguns ja coneixem que, ostres, torno de la piscina amb aquella calorada, quina mandra ara entrar a la cuina i preparar el que sigui per menjar, encara que sigui un gazpacho, que és molt senzill d'elaborar i que fins i tot El el pots meu comprar parell fet. no és tan bo, no es pot comprar fet. Què és el que hauríem de fer? És a dir, com aconseguim que ens entri una miqueta també per la vista aquest menjar, aquesta alimentació més fresca, pròpia d'aquestes dates? Mira, la recomanació número 1 que faria és la temperatura és ideal, és a dir, la temperatura del menjar. Perquè si tu te'n vas a la platja, tornaràs sufocat i el que menys vols és posar-te davant d'una sartén. Per tant, sempre controlar la temperatura dels aliments perquè no es facin malbé, no hi hagi malbaratament alimentari i, per altra banda, sempre et vindrà molt més de gust prendre coses fresques. 2. La planificació setmanal és bàsica. De fet, no, amb els pacients estalviem entre 20 i 30 euros setmanals, no, fent una bona llista de la compra. 20-30 euros setmanals és una pasta, eh? Perquè la gent que ho tingui en compte, si tu compres bé i t'organitzes la setmana amb plats de manera equilibrada, és que és molt més fàcil el teu dia a dia. Estalvies, t'organitzes i, a més, saps, ja és que no penses. Al final agafes un hàbit, que agafar l'hàbit és el més difícil i el més important. 3. Sempre tindre coses al congelador. Aquesta temperatura per descongelar és molt bona, per tant, sempre intentar tindre productes que siguin, doncs, ja coccions fetes, pistos, verdures saltejades, pots utilitzar també congelats de grans superfícies en forma de risotto o, per exemple, tindre també trossos de carn, trossos de peix, en el cas de que segueixis una dieta omnívora. O Sí, sigui... la carn també, és a dir, la seguim potenciant.
I és que, mira, ara poso un exemple. Aquest passat cap de setmana, uns amics van dir farem una barbacoa un dissabte al migdia, a l'hora de dinar. L'últim que em venia de gust era menjar carn de xai un dissabte amb la onada de calor que estàvem patint. Sí, la veritat és que, o sigui, fer una barbacoa, tot i que es fan a l'estiu, es fan bastantes, a més, no és un plat del meu pare tampoc, és a dir, que em vingui molt de gust. Quan em refereixo a tindre carn congelada és per fer, per exemple, unes hamburgueses de qualitat molt fàcils. Tens algun llom, tens el secret ibèric o fas algun fetge encebollado, a mi m'agrada moltíssim. Pots tindre una botifarra de qualitat també, com a algo excepcional. O directament agafar trossos de peix i després poder-los fer-los al vapor o al papillot. Això són plats molt senzills de fer que poden ser la mare saludable sempre i quan complir les recomanacions. Per exemple, de peix en una dieta omnívora estaríem al voltant de 3-4 racions a la setmana i de carn vermella estaríem una vegada a la setmana en poqueta quantitat, uns 150-125 grams, no? I si és carn blanca podem menjar més quantitat sense problema, entre 3-4 vegades més. Guille, què dius entorn dels hidrats de carboni? Llegia avui aquest migdia que el que recomanen són precisament en aquestes èpoques de l'any els integrals. I en canvi que s'eviti potser o es redueixi el consum de pasta o pa, sobretot blanc. Sí, aquesta recomanació no és d'estiu, és anual. O sigui, l'hidrat de carboni sempre ha de ser de qualitat. Amb això fem una miqueta de remember, d'acord? De quin és el pa normal, quin és l'arròs normal, quin és la pasta normal. No és la blanca, és la integral. És a dir, l'arròs que hauríem de consumir, la pasta que hauríem de consumir és la que almenys per cada 100 grams de producte, en el cas de la pasta, per cada 100 grams de producte té 7 grams de fibra. D'acord? Això és un indicador de qualitat del producte. Ara bé, en el moment en què facis una paella, no la facis amb arròs integral perquè no queda igual. No queda igual, d'acord? El dia que facis la paella, fes-la amb arròs bomba, que queda molt millor i aleshores no passa res. Quina és la diferència entre l'integral i el blanc? El blanc et dona molta més energia de cop. Clar, això és d'alguna manera perillós, perquè si tu no ho cremes, doncs sí que és més fàcil de que potser guanyis pes o, bueno... És a dir, que el dia que consumim aquest pa o aquesta pasta o aquest arròs... Exacte. Concentrem-ho els dies que sapiguem, per exemple, que anem al gimnàs o que practiquem activitat física d'una manera més intensa. Clar, en canvi, l'integral, com que no fas aquest pic de glucèmia, és a dir, aquest pico d'energia i fa una corba més al nostre cos, doncs, més fàcil de portar, per dir-ho així, que és el que passa, que a més també la fibra aquesta, que quan tenim el producte blanc, doncs no la podem ingerir, quan el producte integral sí que està, i aquesta fibra alimenta les nostres bactèries intestinals. És que és la font de la seva alimentació i les hem de cuidar molt bé. Més enllà d'això, va, més ítems que hem pogut recollir avui previ a fer aquesta secció. Pel que fa a la sal, evitar la sal o canviar la sal, per exemple, per espècies com el romaní, l'orenga, la cúrcuma, la farigola o l'alfàbrega? Mira, esteu parlant amb una persona que és super pro espècies. M'encanten. És a dir, utilitzar el ajo en polvo, la cebolla en polvo, totes les herbes que has comentat, però vigileu la cúrcuma, que se li atribueixen pues, propietats super antioxidants, anticancerígenes, és en suplement, és encapsulada. La que és en espècie, a nivell intestinal, s'absorbeix en un 12-14%, molt poc. Perquè la gent no s'enganyin a l'herbolari, comprant la cúrcuma i uuuh! No, aquella, la cúrcuma no s'absorbeix pràcticament. Però què passa? Que dona molt de color i bon gust, no? Al igual que quan posem curri. Doncs això m'encanta i són grans substituts de la sal, perquè penseu que la sal no només està amb la sal que nosaltres afegim, que com a diari, com a màxim de sal, podem consumir un pessic al dia en persones que no pateixen problemes d'hipertensió, no? Que també està una miqueta discrepància, si voleu ho expliquem, això de la sal, no? Però vull dir, heu de pensar que al dia teniu un pessic de sal, però clar, si per exemple utilitzeu un brou d'aquests precuinats, ja porten molta sal. Si agafeu unes patates xips, ja porten molta sal. Si agafeu fruits secs i són salats, ja porten molta sal. D'acord? Per tant, compte amb el tema de la sal.
Perquè hi ha aquesta discrepància entorn de la sal, Guilla, que s'assenyalaves ara, per la gent que, per exemple, pot patir d'hipertensió. Perquè hi ha persones que tenen hipertensió i poden consumir sal. O sigui, això s'ha de filar molt prim, això s'ha de filar molt prim, per tant, a nivell de missatge de salut pública sempre es controlarà la sal en tota la població que sigui hipertensa, però s'està veient també que no és un problema només de consum de sal, que la sal és clorur sòdic, sinó també que la hipertensió pot sortir amb un problema que tu tinguis de descompensació de potassi. D'acord? Per tant, que no sempre és... és hipertenso, o la sal fuera. Bueno, pues si vas a un dietista i s'organitza bé la dieta i fa un estudi... Interessant, eh? Ui! Ens has fet patir, Guille, t'hem perdut un momentet. Deies que si anem al dietista però... i ens fa un estudi i ens diu que realment sí que en podem menjar, sí que podem consumir sal, ens hem perdut aquí. Clar, doncs què pot ser? Ah, doncs heu quedat al millor moment. Pot ser que el problema no sigui el contingut de sal a la dieta d'aquell pacient, sinó que sigui un problema amb el contingut de potassi. Per això es fan els estudis dietètics personalitzats. I aleshores, amb el potassi, al final, això com ho arreglem? És a dir, ho arreglem amb consum de sal, amb la dieta. La dieta. Sí, penseu que, mireu, en quant tenim els pacients hospitalitzats, que tota l'alimentació els hi posem per venes, és fonamental, i aquí te'l pots carregar, que hi hagi un bon equilibri en micronutrients. Sodi, potassi, clorur, magnesi... Sí, no pots fallar en això. Doncs seguirem això, aquesta pauta. Escolta, més d'aquestes cosetes que hem anat veient o que podem trobar per internet, però ja sabem que per internet circulen moltes boles també i aleshores ens podem fer un embolic. Reduïm tot el que siguin aliments ultraprocessats. Canviem també la manera d'elaborar aquests plats. És a dir, el que siguin fregits, eliminem-ho ara quan arriba l'estiu. Passem a cuinar al vapor, per exemple. A veure, la fritura a mi és una cocció que m'agrada molt pel gust que té, perquè és molt cruixent, és molt apetecible. Però s'ha de fer ben feta, d'acord? I com a màxim es recomana una vegada a la setmana pel contingut d'acrilamides que pot tindre quan tu ho fas i perquè el greix normalment... passa a tindre més quantitat de greix saturat que pot afectar el nostre organisme, d'acord? Però per fer una bona fritura, que es poden fer, tu el que has de tindre és l'oli que no es cremi, el tens, i quan està ben calent, que pots tirar una miqueta de pa o tal per veure si fregeix, tu submergeixes l'aliment, crea una crosta al moment, per tant l'oli no entra dins, no s'impregna, el treus i l'escurres. El problema de la fritura és que moltes vegades no es fa bé. O es reutilitza molt l'oli, com fan els jocs a diferents restaurants i tal, que no tenen una qualitat bona. Per tant, si tu fas una bona fritura una vegada a la setmana, doncs no passa absolutament res. No sempre has d'anar a planxes, a vapors, no? Que són coccions més saludables. I l'altra cosa que utilitzo molt, i no n'heu res, jo utilitzo la fregidora d'aire. La fregidora d'aire és per no engegar el forn, és un estri que és com un miniforn, d'acord, amb molta potència, que el que fa és, sí, és crear una cocció molt, molt similar a la fritura i aleshores com que no és tan calòrica, d'acord, no absorbeix tanta quantitat d'oli i tal, doncs ho podem fer un parell de vegades més a la setmana. S'ha posat molt de moda, aquesta fregidora d'aire. Entenc, però, que hi ha diferència també després quan consumeixes unes patates fregides amb aire o unes patates fregides amb una paella amb oli. Sí, però compensa. Compensa, perquè aleshores prefereixo menjar 2-3 vegades patates fregides a la setmana en fregidora d'aire que no pas una a la setmana de fregides. Me compensa total. I els muslos de pollo, en plan Kentucky Fried Chicken, queden superbé. Els nuggets, les barrites de merluza, pot ser també bizcochos, peix... No, queda bé, queda bé. Això sí, les fregidores d'aire les podeu trobar com des de 40 euros fins a 400. Us dic una cosa, la meva me la van regalar i sé que val 59 i és la gran. I va perfecte. Per tant, compta amb el que es compra per allí perquè 400 euros no.
Consells que donem aquí des del carrer Baix de les Ràdios de la xarxa del Camp de Tarragona. Escolta, Guille, seguim tot aquest munt de pautes que ens has anat donant, però ens anul·lem, per exemple, mig estiu, quan estarem de vacances, perquè recordem que ens queden 15 dies, 3 setmanes pel cap baix per acabar la temporada, a mitjan mes d'agost, que no tenim aquí la consulta del Guille Mena, del doctor, en directe al programa. Ens anul·lem, per exemple, que, ostres, que no estem fent tan bé les coses com ens pensàvem. És més, que fins i tot estem perdent pes. Això pot passar també ara. Pot passar. Com redireccionem aquesta situació? Com tornem al camí adequat? Mira, primer de tot és analitzant què és el que esteu fent malament. Per tant, em bloquejaria. Si estem a l'agost i veig que ho estic fent com el cul, agafaria 3 d'agost, un dia que me'l poso per organitzar-me la meva vida. Aleshores, què he d'organitzar? 1. El tema exercici. Què estic fent? Estic entrenant bé, segons l'objectiu que tingui. 2. Planificació del menú. Estalviar pasta, diners, temps, d'acord? I alimenta't de manera correcta. 3. Bons hàbits. Què vol dir bons hàbits? Família, amics, social, desconnexió, moment per equilibrar les teves emocions, meditar, xauxa, tot això equilibrat dins d'un patró d'alimentació i un estil de vida saludable. 3. Hidratació. D'acord? Estarem en el punt més fort de l'estiu, encara farà molta més calor, per tant, si no estem ben hidratats, no funcionarà bé el nostre organisme. I per últim, vigilar moltíssim els rajos del sol, d'acord? Sobretot evitar l'exposició solar entre les 12 i les 4, que és on apreta més, tindrà acostumar-nos a portar una sombrilla i deixar descansar una miqueta la pell i sempre posar-nos la crema de protecció més de 50, d'acord? Si tenim algun dubte, sempre prendre un dermatòleg, però 20 minuts abans de l'exposició solar mínim. Important també. Doncs això en parlarem abans d'acabar la temporada, de si la protecció 50 són 50 minuts o no, és la més forta, o la 30. Què vol dir tota aquesta numeració? Abans d'acabar la temporada posarem damunt la taula del programa tot el que té a veure amb les cremes solars. Sota una cosa, aquí llegia també jo avui aquest migdia que dintre d'aquestes recomanacions al final que tothom, qui més qui menys, pot arribar a fer a través d'internet, a través de les xarxes socials, explicant la seva experiència, deia, ostres, els pecats, entre cometes, que puguem arribar a cometre al llarg d'aquest estiu pel que fa a l'alimentació, ens els reservem per fer fora de casa. És a dir, per exemple, patates chips o segons quin tipus de fruit sec salat de picar, evitem-ho tenir en el rebost de les nostres llars. No sé si coincideixes amb això. No, sincerament no. No, perquè quan estàs organitzat pots viure el teu dia a dia. És a dir, jo, per exemple, si avui em ve de gust ara per berenar agafar un tros de xocolata, d'acord, o agafar un dels gelats que tinc, que me'ls faig jo, que són com bombons, que són com magnums, que els faig amb aquells iogurts proteics que tenen sabors de xocolata i els tinc congelats, doncs el que faré serà menjar-m'ho i aleshores al sopar reduiré una miqueta el greix per corregir. D'acord? És que no, o sigui, no pots viure el dia a dia. L'important és saber què és el que menges i com gestionar-ho. Aleshores, pots estar, viure dins del tema de la planificació del teu menú, el pots anar movent com tu vulguis. Penses, ah, comí esto? Pues bueno, pues mañana como lo esto. Per tant, no. Sí, a casa meva hi ha patates fregides, frits secs, hi ha com de tot. Em va de primera a això, precisament, que estem apuntant ara, per preguntar-te la dicotomia del senyor Ramon, el nostre oient fidel, que aquesta setmana, fixa't tu, diu, aprofitant que estem ara aquí a les portes de Sant Joan, que marca el tret d'inici ja l'esclat de l'estiu en majúscula, ens diu, les celebracions a casa o a fora de casa, en el teu cas, Guille? Fora. Fora. A mi m'agrada molt anar a llocs, conèixer nova gent, nous restaurants, nous terrasses, pobles, festa a casa meva? Sí, vale, ningú problema, però jo soc més d'anar fora. Aquells oients que ens diguin escoltant ara mateix i que vulguin convertir la seva resposta a la dicotomia d'aquesta setmana, el que poden fer és enviar-nos missatges de veu al WhatsApp del programa 622-39-67-00, 622-39-67-00, o bé compartiu a través de les xarxes socials Coixinet les dicotomies del senyor Ramon o Coixinet carrer Major. Guille, escolta... Espera. Sobretot recordar a tots els oients que l'Edu demà fa una festa per Sant Joan a casa seva i que esteu tots...
Què fas tu per Sant Joan, Guille? Quin fas per Sant Joan? Mira, en principi anàvem a menjar, a fer el menú a Mas Rosselló, d'acord, que fan una cosa així especial, però finalment me rapten los suegros i vaig a Gavà. Ah, doncs escolta, la família, sobretot si són els sogres, és el primer, eh? L'oci el deixem per un altre moment. Guille Mena, com sempre, un plaer. Gràcies per fer-nos confiança. Ens trobem d'aquí 15 dies. Serà la darrera setmaneta abans de cloure la temporada. Perfecte. Una abraçada ben forta. Adéu, guapos, que vagi molt bé.